del beguinatge de Narcís. Ell espera isolat el breu moment quan a la serenor de l'esperit l'acull el gaudi de la llum ardent i la lleugeresa d'un cos ardit. Ell espera la vivència rara i greu, on ni eco el pot acompanyar a la justa frontera entre l'obaga i el solell, roent pel darrer espanyar. Fins que arriba Ceres, amb veu silent, avançant entre l'estesa del blat de sa mateixa corporeïtat. Un nuvolat de tiges al rebent que es vinclen lleus a l'aire del nou fat, que ell viu com sorgit d'una altra entitat.